Barcelona és una ciutat mediterrània, molt creativa, multicultural, i això s'atrau a gran quantitat d'artistes d'arreu del món a venir aquí a Barcelona a poder expressar la seva creativitat. El panorama cultural de Barcelona jo el veig bé, però segurament el veu millor la gent que no és de Barcelona que la gent que és de Barcelona. Igual és una cosa molt típica del país que tenim, no? Que ho fem tot bastant de cara cap enfora més que cap endins. El veig, per una part, força bé, el que és la part institucional dels museus, de l'aposta que es fa per fer exposicions realment importants i també per al públic, que realment actualment ja hi va molt. Des del meu punt de vista, els objectius públics en matèria cultural d'aquest segle que tot just comencem és acostar els ciutadans als seus conciutadans, acostar a ciutadans entre els ciutadans i salvar les distàncies culturals que hi ha producte de la diversitat que es troben a les ciutats contemporànies del segle XXI. Des de l'any 96, que va començar, diríem, tota la moguda per, diríem, promocionar tot el que és la cultura a Barcelona, jo crec que s'ha fet moltíssim, des de que es va fer el del Fòrum de les Cultures, després a nivell, que és el meu, a nivell gastronòmic, s'ha fet moltíssim, s'ha fet tot l'any aquest que estem ara, que és de la cuina a la gastronomia, que realment s'està treballant molt bé. És una ciutat molt oberta, molt diversa, sempre hi ha moltes coses per fer, no te les acabes mai i això és un bon senyal, perquè el dia que es comencin a acabar les coses i tinguem la sensació de que ja he vist tot l'interessant que hi ha a Barcelona i ara què? Llavors, mal senyal. Una ciutat que es creu una mica europea, però en realitat és bastant provinciana. Se sent atreta molt per les coses noves, per les tecnologies noves, però no agafa d'una forma forta les relacions que s'estableixen en els espectacles en directe, per exemple. Bueno, el panorama actual en Barcelona lo veo muy rico, muy variado, y no solamente porque se ha generado una gran actividad en diferentes campos de la cultura, sino también porque se ha incursionado en espacios de reflexión que han hecho marca a nivel mundial como la Agenda 22 de la Cultura. El panorama cultural de Barcelona és obvi que ha evolucionat molt els últims anys, no? També és una cosa amb altres ciutats de referència, no? Com és ara Berlín, no? Amb el sentit d'oferir la cultura a la gent de forma més oberta, no? Però encara hi ha molt camí per recórrer, jo crec, no? En el sentit de que els nous llenguatges, tota la tradició catalana, transformar-la realment i que sigui un llenguatge pròpiament contemporani de la meva generació i de les generacions que venen darrere. El veig com un expositor, o diguem, com un aparador de primer nivell en l'àmbit almenys europeu. O sigui, és una ciutat que té una oferta àmplia, de qualitat, que es beneficia amb un canvi que hi ha hagut de públic amb una diguem, immersió immensa de públic estranger resident o visitant a Barcelona que afavoreix que tota aquesta oferta pugui tenir el seu públic. Crec que a la ciutat de Barcelona estan passant dues coses molt positives. A, que hi ha molta creativitat i bé, que aquesta creativitat no queda circunscrita a un estil musical en concret, sinó que en termes generals abarca tota mena d'estils i fins i tot fora de la ciutat de Barcelona. A la ciutat de Barcelona cada vegada hi ha més distància entre el que jo anomeno cultura oficial o oficialista i la cultura popular o la cultura de masses. Penso que la tendència hauria de ser reduir distàncies. Tenim una gran varietat de creadors i creadores perquè tenim també una bona varietat d'espais i perquè tenim la sort que la diversificació de cultures que tenim a la ciutat crea aquesta possibilitat de barreja que enriqueix naturalment qualsevol proposta cultural. Jo crec que hi ha un panorama real i un panorama oficial i aquests dos panorames s'ajunten en tots els casos, en tots els artistes, en tots els gestors, en tots els espectacles. El panorama real és mitjanet, té bon sentit de l'humor, té algunes característiques de tolerància i el panorama oficial vol demostrar masses coses, vol projectar-se internacionalment, pateix masses tensions de demostrar coses. En aquest moment hi ha una gran creativitat en totes les disciplines artístiques, crec que és un moment especialment estimulant, un moment en què fins i tot tota aquesta producció independent està funcionant força bé. El que li falta és un suport eficaç i una mica que desaparegui aquesta cultura de la subvenció. Barcelona és una ciutat que aposta per la cultura, en això crec que podem estar d'acord. El que sí que cal dir és que hi ha uns grans desequilibris entre la gent que té un accés a la cultura més normalitzat, més quotidià, i podríem dir una gran majoria de gent que n'està més llunyana. I crec que aquests desequilibris no són bons per una ciutat. Hi ha una
estimable acció global, però descompensada des del meu punt de vista. Es treballa molt un sector, sobretot el sector aquest que diríem de l'audiovisual, potser perquè és el que està de moda, però hi ha tota una altra banda, literatura, teatre, accions més que no són tan espectaculars, que aquí trobo una descompensació. La immigració jo crec que és un factor que està portant molta riquesa cultural a Barcelona i en canvi el turisme està fent que parts de la ciutat no la reconegui com a meva i està convertint Barcelona en un parc temàtic. Estoy un poco preocupada porque, y esto digo sinceramente, ¿no? Porque algunas veces cuando veo a la gente joven, esta generación, que tienen entre 16 y 25 o 28 años, los veo que les falta un poco algo para agarrar, ¿no? Algo que los fascina, algo que les apasiona. Y veo que es todo muy fácil, lo tienen, la televisión creo que la baja mucho el nivel de la cultura, es que no les interesa la cultura. Y estoy preocupada. En esta ciudad, la vida cultural pasan muchas cosas, pero no n'hi ha prou. No n'hi ha prou porque un siempre vol que passin més coses, un siempre vol veure i vol conèixer i vol saber més coses. Però a més, un ha de tenir la seguretat que no tindrà mai prou temps per veure tot el que passa, no tindrà prou temps per tots els concerts que hi ha i tota l'ordre que hi ha. El que no estic tan segur és que la ciutat sigui prou generosa amb la cultura dels joves que estan en circuits alternatius o de la cultura dels nouvinguts. Jo diria que el panorama cultural està bé, però que és millorable, que les coses podrien, a la millor, agafar més força i més intensitat. Crec també que és una ciutat que moltes vegades aposta per projectes molt grans, per macroprojectes, que poques reflecteixen en la realitat de les persones, de la persona comú de la ciutat. Tenim una cultura que s'arrela en el Mediterrani, que té molt passat, molta història i molta energia i molta política. Ara, un altre cop, tot just estem començant.